Ja estem altra vegada en preses. Hoy hem de decidir qui és el mantequero de Paula, ja sí o sí. Jo penso que debe ser la seva família. Sí, tots ells han estat en ella des del principi i l'han recolzat en els moments més importants de la seva vida. I s'han emocionat junts, i han compartit il·lusió. I han fet d'ella allò que és avui en dia. Però vos deixaré el mòbil. Està mirant una cosa Instagram. Deia que el mantenidor tenia que ser una persona molt important per a ella. És una llàstima que no estiga... Javi! Ei, que us escolte, ja estem com sempre. Sí, però ell no nega. El calla o torba. Ha sigut un any molt intens, però jo em quedaria amb el moment en què Paula i jo desfilarem junts per la plaça de l'Ajuntament. Que bonic. També podria ser alguna de les seues falleres majors del sector, que han fet comboi durant l'exercici, o els seus representants i companys de desfilades i aventures, Eva i Néstor, amb qui ha intercanviat mirades i somriures còmplices. Podrien ser tots a la vegada. A la vegada, això és una boberia. S'ompliria l'escenari de gent i amb tantes vivències a contar és que no acabaríem mai. Ja ho tinc. Perquè no som nosaltres, és el mantenidor. Clar que sí, i millor, sempre he fet pinya al seu voltant i hem seguit a Paula al Fidemont. Encara que ella sempre serà la mateixa xica. Anècdotes d'experiències, això sí, tenim per avorrir. Si voleu jo em puc caure, que sempre li fa molta Tira. Vinga, que si ens posem mans a l'obra, segur que ens queda preciós. Vinga, pensem. Ja està, ho tinc dins. I s'han berenat per a poder pensar millor. Sí, berenar, això és fonamental. Jo vull proves, no vull morrar. Però avui acabem, avui hem d'acabar. Sí, però que és que la gente de Paula... Espereu-me, que jo també tinc fams. Sí, anem. Ja sabes que berenar tinc unes idees de... Pensem. Què dirien les xiques? Tot és possible si t'ho proposes. Tot és possible si t'ho proposes. Desitjaves ser la fallera major de Sant Vicent en Pariturbi i el 13 de juny de 2014 es va fer realitat. Uns dies de molta emoció pensant en tot el que calia preparar i el més important, en triar la tela que portaries a la teua exaltació. Recorde eixa cridada i la teua veu d'il·lusió en dir-me: la tinc, ja està, has de veure-la, és preciosa. Començar el teu any, el teu somni. Infinitat d'actes i moments que sempre comparties amb nosaltres, els teus amics. Viure aquest any amb tu ha sigut tot un privilegi, fent-nos sempre partíceps de cadascun dels teus actes. Hem triat juntes cintes, sabates, calces, vestits, fotos, regals, tot per a que aquest any lluïres perfecta i ho recordares per sempre. Tinguérem la sort de començar l'any de la mà, compartint un somni que terminava i un altre que començava. I ho acabem de la mà també, unides per eixa banda de fallera major que avui lluïsses per última vegada. Eixa banda que t'ha acompanyat en els moments més importants del teu regnat. 20 de novembre. Recordes eixa data? De segur que sí. Va ser el dia de la teua proclamació. Un dia on començaves a ser conscient que el teu somni era ja una realitat. Plena d'alegria i engalanada amb el nostre traje regional, arribares al local on anava a tindre lloc la teua proclamació. Un local que adornarem per a l'ocasió per tal de fer eixa nit inoblidable per a tu. Recordes quan es vam divertir amb el teu fotocall? Ens vam fer moltíssimes fotos, però sé que hi ha una que tens en especial estima. Eixa foto en la que et veus envoltada per totes les falleres majors de la nostra comissió presents aquell nit. Tan sols un mes després arribava el moment de la teua exaltació. Encara recorde l'emoció que vaig sentir al ser jo qui et presentara com la nostra fallera major. Et vaig mirar i vaig veure com els teus ulls brillaven amb il·lusió i el teu somriure era infinit. Sé lo molt que te va agradar la presentació que la teua falla amb tanta estima et va preparar, on van participar grans i menuts provocant les rialles de tots els assistents. Fa un any era ton pare qui estava ací per a dir-te unes paraules molt sentides transmetent-nos el teu afany per ser fallera major. I avui, nosaltres, els teus amics, som qui prenem la paraula per recordar-te aquesta imatge i dir-li a tot el món amb quina passió i orgull has viscut aquest regnat. Un regnat que ha estat ple d'actes, en el que mai has estat a sols. Quants caps de setmana he pogut veure com et senties com una princesa en les presentacions de les teues companyes? Moltíssims, per no oblidar-nos d'aquella vesprada on es van presentar els esbossos de tots els monuments fallers del nostre sector, on la teua falla i tu brillareu amb llum pròpia. Eixa mateixa falla que setmanes abans de gaudir d'ella al nostre carrer visitarem el taller i em sembla que de tantes fotos que es van fer la desgastarem, perquè recorda, la talla preferència amb aprieta el xocolata i xurros i bunyols que es menjaren després de despertar València
al compàs dels tros de bau. Aquell dia fou inolvidable, ja que amb la crida van començar les falles més especials de la teua vida. Unes falles que vam viure tots en molta intensitat, amb tu com a màxim exponent de la nostra festa. Sempre perfecta, engalanant-te per a tots els actes, ja fora per a rebre els nostres fallers d'honor i abonats o per a recórrer el barri en els xèrits passacarrers. Vam tindre moments molt divertits, com la curiosa recollida del ninot, plena de selfies amb Nicolàs, i les nits, que les van començar amb força, plantant la falla baix la pluja. ¡Vámonos! I seguirem, clar que seguirem, a la nostra barraca, visitant monuments de matinada, i l'aventura de Blanqueries, que ens obligà a recórrer la ciutat amb el ninot al braç. Recorde que no vas menjar res en el teu sopar, de tan nerviosa com estaves, perquè tot fora perfecte. I l'ofrena, que vas viure amb molta emoció, sobretot quan entregares el ram a la Verge dels Desemparats, acompanyada també per la Verge del Pilar, que tan especial és per a tu. Recorde també la nit de la cremà. Ja de matinada t'aferraves al que quedava de les teues falles, les cendres al carrer, encara candents, i tu mateixa, encara amb el vestit de valenciana, que lluires i lluïsses en l'orgull de ser, per sempre, la Fallera Major 2015 de Sant Vicent del País.